us faré una recomanació de No despertis més fantasmes, fet per Teresa Blanc. Hola, Dani. Avui et faré una entrevista de No despertis els vells fantasmes. Per què el recomanaries? Perquè m'agrada molt i és molt divertit. A qui li recomanaries? A la gent que li agraden els contes de la por. Com està escrit? Bé i just per llegir-lo. Enganxa? Molt. Per què és tan divertit? Perquè cada vegada que s'acaba un capítol, doncs, per exemple, diu i el fantasma va atacar la Zoe. I llavors te quedes a misteri i vols acabar de llegir-lo ja. Per què enganxa tant? Perquè te fica del pèl de gallina. I, Dani, l'última pregunta. Sí? Per què t'agrada la por? Perquè des de petit miro històries de... Des dels 6 anys vaig començar a veure històries de por. Vale, s'ha acabat.